Minut de silenci i banderes a mig pal en el primer dia del dol oficial per les víctimes del nou coronavirus. L'equip de govern, treballadors de l'Ajuntament i alguns veïns es concentren en senyal de dol. El Consell de Ministres ha declarat esta setmana 10 dies de dol oficial que finalitzaran el 6 de juny. El nostre país compta amb un saldo de morts de 27.000 persones i amb esta mesura les institucions se sumen a un condol general per les víctimes mortals de la Covid-19. Amb esta imatge de la setmana comencem una nova edició del Dijous Notícies. Finalitzen les obres de la nova central de policia i protecció civil. L'actual construcció substituirà l'edifici policial situat al carrer Mare Micaela i el trasllat començarà els pròxims dies. La Generalitat Valenciana publica les dades de l'afecció del coronavirus per municipis. La regidoria de Comerç engega una campanya de suport al comerç local. Les botigues hauran de gravar-se imatges que després s'emetran en Telepobla a mode d'anunci. Dimecres es va fer un minut de silenci a les portes de l'Ajuntament en memòria de les víctimes mortals de la Covid-19. En el primer dels 10 dies de dol oficial declarat pel Consell de Ministres, part de l'equip de govern, treballadores de l'Ajuntament i policia local van concentrar-se al costat de l'edifici municipal. Es tracta del dol oficial més llarg de la democràcia al nostre país. La pandèmia pel nou coronavirus ha deixat a data de 28 de maig un recompte de vora 1.400 víctimes al territori valencià i vora 27.000 en l'àmbit estatal. Les banderes onegen a mig pal i el dol oficial finalitzarà el 6 de juny. Les obres de la nova central de policia local han finalitzat. La setmana que ve els seus agents començaran a traslladar-se a este nou centre logístic, situat al carrer Barri de Sant Josep. La nova central de la policia local, situada en el carrer Barri de Sant Josep, ja ha sigut recepcionada per l'Ajuntament i entrarà en funcionament en pocs dies. L'actual construcció substituirà a l'edifici policial actual, situat en el carrer Mare Micaela. La nova central destaca especialment per la seva ubicació, fora del centre del casc urbà, però ubicada en una zona perimetral que permet a qualsevol de les brigades poder actuar amb rapidesa, ja que des de la nova ubicació tindran accés directe a les principals vies que comuniquen tot el municipi. Jo crec que és una ubicació molt equilibrada, molt equilibrada i molt sensata. Realment estem al costat del poble, estem pegats al poble, dins del poble, i també anem a patrullar, com totes les dies, per ací, per al poble, no anem a abandonar ni moltíssim menys això, vull dir que anem a estar sempre damunt, com està ara, de fet també hi haurà personal per ací, també totes les dies, per al centre del poble, per tant, nosaltres no se va notar un canvi real en el tema de l'atenció. Estar també en el centre aporta algun valor, però hem vist que la tendència de tots els pobles és a tindre-ho en la part més perimetral i ben connectada a les rondes de cada població, i això ens ha motivat el que la ubicació també fora bona. L'espai on està ubicat el nou edifici fins al moment només tenia ús com a magatzem de la brigada d'obres, i ara la part que recau al carrer Barri de Sant Josep acollirà a la policia local i la protecció civil. El nou edifici proporcionarà especialment a la policia local un espai més modern, funcional i adaptat a les noves tecnologies, amb més metres quadrats que l'edifici actual i nous espais, com l'aula polivalent destinada a formacions o un garatge per a cotxes i motos més gran que l'actual. I això ens va permetre unes enormes possibilitats des del punt de vista tecnològic, com va ser càmeres, anem a ficar les comunicacions entre les policies, va ser de molta més qualitat, i per tant també els nostres veïns. Tot el que nosaltres tinguem de qualitat en les nostres actuacions, això va efectivament també a demanar un millor servici a tots els veïns. S'havia proposat ja fa uns anys fer una reforma dels baixos, però s'ha demostrat que això era inviable i que de fet era insegur per a l'edifici, i aquesta
possible ampliació la descartarem i per això hem fet aquesta, perquè aquesta sí que sumava totes les garanties d'èxit, tindre una instal·lació segura i polivalent i que donarà la talla pel cos de policia que tenim present i un futur proper. L'edifici està dividit en dues altures. A la planta baixa, el primer que trobem és la zona d'atenció als usuaris i a la part de dins, els despatxos d'administració, així com el garatge i la part reservada a la protecció civil. A la part de dalt trobem el gruix de les estances, amb un magatzem, una àrea de descans, vestidors i banys masculins i femenins, l'armeria, una aula polivalent, un espai per a l'arxiu i un altre per al centre de dades, així com un despatx per als inspectors i un altre per a l'intendent en cap. L'obra ha tingut un cost de 320.000 euros i començarà a oferir servici al veïnat des de la primera setmana de juny. Esta setmana la Generalitat Valenciana ha fet públiques les xifres de l'afecció del coronavirus per municipis. Ja ho va anunciar la setmana passada el president Ximo Puig i ja podem conèixer quina ha sigut la dimensió de la Covid-19 a la Pobla. La Generalitat ha fet públiques les dades de la incidència del coronavirus per municipis. Desde esta misma tarde, ya se pueden consultar en la página web de la Conselleria de Sanitat todos los datos de incidencia del coronavirus por municipios. Hemos procedido a ofrecer datos por municipios cumpliendo nuestra palabra en aras de la transparencia y de ofrecer una información más aproximada al territorio. La Pobla de Vallbona és la localitat amb més població del Camp de Túria. Compta amb 33 casos confirmats i un mort. Els últims 14 dies no hem registrat cap nou contagi. D'esta manera, la Pobla és el quart municipi amb més casos per coronavirus confirmats per PCR. Donar el condol especialment a la família i lamentar molt aquesta circumstància i a partir d'ahir també el suport a les 33 persones i les que poden encara estar malaltes des de l'àmbit de la comarca. Pues, veiem que estem més o menys aparegut a algun poble, però pràcticament destaquem com a que és un dels que menys incidència per a la població que tenim. I clar, agrair a tot el món que ha fet la seva part de feina important en la contenció de l'expansió del virus, on estan absolutament tots, des que estan en primera fila treballant perquè és el seu lloc de treball, el sistema sanitari, que també el voluntariat ha demostrat tot i més del que ha pogut, o sigui, han donat tot el que estava en les seues mans. És emocionant veure com la gent s'ha comportat i bé, jo crec que això ha donat també això fruits. A la nostra comarca, la localitat on el coronavirus ha tingut més incidència ha sigut Bétera, la segona més poblada de la comarca, amb 127 casos, 15 morts i un nou contagi les últimes dues setmanes. Segueix a Bétera el poble de l'Eliana, el cinquè més poblat de la comarca, amb 45 contagis durant tota la pandèmia, 4 morts i 0 nous casos els últims 14 dies. A la capital de la comarca, Llíria, la tercera més poblada, el recompte de contagiats arriba a 39 persones, de les quals 4 han mort. Llíria, en canvi, sí que ha registrat un nou cas confirmat per PCR les últimes dues setmanes. El cinquè municipi on més ha afectat el coronavirus és Riba-roja, el quart més poblat del Camp de Túria, amb 28 contagis, 5 persones mortes i 0 nous casos registrats els últims 14 dies. Pel que fa a la resta de municipis de la comarca, esta n'és la incidència de la Covid-19. Els municipis menys poblats, Marines, Gàtova i Olocau, no han registrat cap contagi per coronavirus. En total, al Camp de Túria s'han registrat només 3 nous casos de coronavirus les últimes dues setmanes. El més important és això, ser conscients que això no ha passat, encara tenim l'efecte de la possibilitat del contagi. Per tant, les mesures d'higiene, de distància, de reducció de l'intercanvi de contactes i de desinfecció en general, tant comunitària com individual, és superimportant i des d'ací fer una crida a que tot el món segueixi complint al màxim possible.
Aquestes són les xifres per municipis i departaments actualitzades el 26 de maig. La comarca del Camp de Túria, per tant, concentra 329 dels 696 casos de Covid-19, ja que Riba-Roja rep servici del departament de Manises. El departament Arnau de Vilanova Llíria dona servici a 52 localitats, la major part del Camp de Túria, alguns de l'Horta, els Serrans i Racó d'Ademús. Des de la regidoria de Comerç i Mercat han posat en marxa una campanya de suport al teixit econòmic local amb els mitjans de comunicació municipals, botigues i establiments que, arran la crisi pel nou coronavirus, han vist minvats els seus ingressos. Des de la regidoria de Comerç de l'Ajuntament de la Pobla s'ha ficat en marxa una nova iniciativa per a publicitar el comerç local per mitjà de Telepobla. La nova campanya consisteix en l'emissió d'anuncis televisius en diferents franges horàries per a fomentar la compra en els comerços de proximitat del municipi. Des de la regidoria de Comerç lanzamos una nueva campaña de apoyo al comercio local. En este caso consiste en que los comercios pueden producirse un vídeo de hasta 20 segundos para emitirlo como publicidad en la televisión local. Animamos a que participen y nos lo hagan llegar para hacer una emisión durante el mes de junio. Amb aquesta iniciativa es vol donar a conèixer l'ampli catàleg que els comerciants de la Pobla poden oferir al veïnat i fomentar les compres en els seus negocis als pròxims mesos. Esta campanya publicitària se suma a la campanya de comerç obert que des del primer moment de l'estat d'alarma ha mantès informada la gent de quins comerços han estat oberts durant les setmanes de confinament i els seus horaris. En este caso es una campaña más que se añade a la que ya estábamos haciendo del comercio local abierto y que lo que se quiere es potenciar que se compre en el comercio local y esperamos que como ahora hay mucho más comercio abierto, pues participen y hagan la difusión de estos comercios a la ciudadanía de la Pobla. Els comerços hauran de gravar-se l'anunci amb una càmera de vídeo o amb telèfon mòbil en posició horitzontal i enviar-los per mitjà de WeTransfer al correu electrònic telepobla@lapobladevallbona.es. L'Ajuntament ha començat ja la campanya contra el mosquit tigre. Amb productes ecològics s'extractaran les zones on les larves es poden reproduir. També han engegat una campanya informativa per conscienciar als veïns. Una piscina o un embassament d'aigua. Qualsevol lloc amb aigua estancada li serveix per pondre els ous on es reproduirà un dels animals més temuts de l'estiu, el mosquit tigre. Per això, l'Ajuntament ha començat el tractament de les larves per evitar la proliferació d'aquests insectes. El principal, i per això llancem la campanya i llançarem un altre també en tríptics casa per casa, el tema és que els veïns no tinguin ningun lloc on el mosquit tigre es pugui reproduir. I això és el principal, un embassament d'aigua, una piscina en mal estat. A més, el confinament ha fet que molts veïns que tenen la seva segona residència a la Pobla no han pogut vindre a netejar la piscina. Que el confinament ha fet que molta gent de segones residències no hagi pogut vindre al seu xalet o a cuidar la seva piscina, que ens avisen i donarem trasllat als veïns per a que o buiden aquesta piscina o que la tinguin tractada. Simplement en uns pocs... poca ajuda que et donen cada un, que tingui el cuidado que et puguem tindre cada un, farem molta feina. Esta feina feta des de l'Ajuntament s'ha de completar amb les actuacions de cada persona de manera individual. Les setmanes venent editaran un tríptic amb tota la informació per poder aturar l'abast d'este mosquit. Des de casa, pues, cada un prendre les mesures o en els aparatos estos elèctrics o posar-se repel·lent en la pell, la gent, sobretot més sensible, hauria de prendre mesures perquè les picadures són realment doloroses i a vegades perilloses, també poden transmetre malalties. El tractament que farà l'empresa és molt efectiu i ecològic perquè es tracta d'un bacil que els ataca i que compta amb un 95% d'efectivitat per acabar amb este xicotet però molest mosquit. La plaça de l'Hort està en obres. Es tracta d'una de les propostes de les inversions participatives de 2019 que encara quedaven per executar. Es canviaran les voreres i es reasfaltarà el carrer. L'última de les obres corresponents als pressupostos participatius de l'any 2019 ja està executant-se. La plaça de l'Hort, així com el carrer de la Senyera i José Quirós, estaran durant les pròximes setmanes d'obres per tal de canviar les voreres i aplicar una nova capa d'asfalt.
És un projecte que han fet els enginyers d'ací de l'Ajuntament. Està molt ben fet el projecte i, ja t'he dit, va vindre a millorar tota aquesta zona que a vegades és conflictiva també per la rotonda que hi ha i els encreuaments dels carrers José Quirós i la Senyera també. Aquests encreuaments també són prou perillosos i van millorar molt bé l'entorn. L'obra renovarà una bona part de les voreres de la plaça de l'Hort, canviant el formigó per taulell hidràulic i el nou asfaltat s'aplicarà des del carrer José Quirós número 20 fins a la mateixa plaça de l'Hort i en el carrer de la Senyera des de Colom fins a la plaça de Santa Caterina. També s'adequarà amb material d'obra la rotonda de l'encreuament entre l'avinguda Garrido Farga i la Senyera. Una vegada que finalitzen les obres, no s'hauran vist afectades les places d'aparcament que actualment existeixen al lloc. Les voreres que hi ha són antigues i ara, clar, ara se van a ficar en un material nou i unes baldoses hidràuliques noves que va canviar l'aspecte. Reduir, no va, en teoria, no va reduir cap lloc d'això d'aparcar. Si no és en algun cantó que feia falta fer alguna obra i te lleves una plaça perquè feia falta fer un arreglo, però vamos, en principi no, el projecte no està contemplat que se lleven places d'aparcament. Amb la finalització d'esta obra, les inversions participatives de 2019 hauran quedat totes executades. Esta inversió va ser la més votada de la zona sud en 2019 i el seu import és de 39.000 euros. En qüestió de dies s'obrirà el termini de presentació de sol·licituds de plaça de l'Escola Municipal Jaume I per al curs 2020-2021. La preinscripció serà del 8 al 16 de juny i la tramitació serà de forma telemàtica a través de la seu electrònica. Al portal Ciutadà de l'Ajuntament podran trobar la sol·licitud i tota la informació dels documents que cal aportar-hi. La preinscripció va destinada a tots els xiquets de 0 a 3 anys de la Pobla que vulguin tindre la plaça a l'escoleta municipal. L'alumnat acceptat rebrà un correu per ratificar la seva admissió. A través del portal Ciudadano s'emplena la sol·licitud i en cas de que siga necessari també s'haurà d'ajuntar els documents que facin falta segons les característiques de les famílies. De moment estem preparant un pla de contingència per a les fases de la desescalada i en acabant començarem a preparar un pla especial per a la informació que ens dona la conselleria per a les mesures de seguretat tant en l'escoleta infantil municipal com en l'escola d'adults i per altra banda ajudar als col·les i a l'institut en el compliment de totes les mesures que faci falta per al curs que ve. Els terminis de preinscripció que també comencen són els del futbol local. L'Atlètic Vallbonense ja permet tramitar la sol·licitud d'inscripció. Malgrat que la tornada a una temporada 2020-2021 no està assegurada, el club ha volgut preparar-se a expenses d'una possible data d'inici. Tot i que la temporada futbolística està finalitzada, pel que respecta a les categories de futbol base, està ja tot preparant-se per a la temporada 2020-2021. L'Atlètic Vallbonense ha fet oficial, per mitjà de les seues xarxes socials, quina és la situació actual. Per una banda, els del Salvador Martí mostren el seu respecte a la decisió de la Federació Valenciana de suspendre la temporada. Una decisió que des del club blanquirroig es defineix com a dura però coherent. La direcció del club dona per finalitzada la temporada 2019-2020 i aprofita per a felicitar a tots els equips que han jugat en nom del Vallbonense durant els mesos de competició. Dins d'esta felicitació col·lectiva s'ha volgut fer una menció especial al conjunt infantil A, un equip que s'ha proclamat campió de Lliga i ascendit de categoria. La direcció del club ha començat a pensar i a treballar en una hipotètica pròxima temporada amb la finalitat de poder tindre tot preparat per a quan s'anuncie la data d'inici. Per mitjà del seu perfil de Facebook és possible accedir al document que permet formalitzar la prescripció. També és possible contactar per telèfon amb els responsables de Futbol 8, de les categories de Futbol 11 o al telèfon d'informació general. Des de l'Atlètic Vallbonense es desitja que pronte torne tota la normalitat i que la pilota comença a rodar de nou i així, tant jugadors com tècnics, tornen a gaudir del futbol. La Corporació Musical ha anunciat que a partir del 6 de juny es faran les finestres obertes.
Esta iniciativa és una forma de donar informació sobre l'escola d'estiu i el nou curs escolar 2020-2021. Poden omplir el formulari fins al 4 de juny. Este document el trobaran a www.corporaciomusicalpoblavallbona.com. L'ONG amb seu a la Pobla, el Banc d'Aliments, col·labora amb el València Club de Futbol, CaixaBank i la Fundació La Caixa per distribuir menjar. La iniciativa s'ha dut a terme a l'estadi del Mestalla, que al llarg de la setmana s'ha convertit en un centre de distribució d'aliments per a centenars de famílies vulnerables, que ho han sol·licitat així al Banc d'Acció Solidària. En la iniciativa col·labora el Banc d'Aliments de València, amb seu a la Pobla, que s'encarrega de donar els productes. Hi ha estat present el poblat Jaume Serra, president del Banc d'Aliments, i també han col·laborat les ONGs del xef José Andrés i Chefs for Spain, pel que fa a les racions de menjar cuinat. Per executar-ho, això sí, s'han complit totes les mesures de seguretat i distanciament físic. La Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat ha anunciat ajudes de fins a 250 euros per a la compra de vehicles individuals sostenibles, patinets i bicicletes. Serà a partir del 15 de juny en comerços adherits a les ajudes. La Generalitat, a través de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, ha llançat un paquet d'ajudes directes de fins a 250 euros per a fomentar la compra de bicicletes convencionals, elèctriques i patinets. Les ajudes compten amb una inversió total de 500.000 euros. Les ajudes van dirigides a persones que visquen a la Comunitat Valenciana i es podran sol·licitar a partir del 15 de juny a través de comerços i botigues especialitzades adherides a la campanya. La tramitació d'aquestes ajudes serà a càrrec de la nova Oficina Valenciana de la Bicicleta. La institució valenciana busca potenciar l'ús de vehicles individuals sostenibles i reanimar també el consum al xicotet comerç. Des de la Generalitat, a més, destaquen que este tipus de transports individuals són els més adients per a la lluita contra el canvi climàtic. I també s'adequen als requeriments de la nova normalitat, ja que facilita el compliment del distanciament físic. Les persones interessades en accedir a les ajudes hauran de complir amb el requisit únic de ser residents al territori valencià i podran consultar el llistat de comerços adherits a la campanya a una pàgina web habilitada per la Conselleria de Mobilitat. Un any més, la Regidoria de Joventut organitza el curs de monitor de temps lliure. Es desenvoluparà de manera telemàtica entre el 8 de juny i el 10 de juliol. La formació és oficial i està acreditada per l'Institut Valencià de la Joventut. Malgrat que el curs d'MTL serà en línia, es comptarà amb 30 hores de formació presencial, les quals es faran quan la situació ho permeta. El curs va dirigit a joves a partir de 16 anys i la preinscripció s'haurà de fer a través del correu joventut@lapobladevallbona.es o el telèfon 664-431-486. L'activitat es fomenta des de la Regidoria de Joventut, dirigida per Jaime Ruiz. La programació cultural és una de les grans damnificades de la crisi sanitària. El músic i integrant de la Big Band Poblana Jazzbona, Fede Crespo, forma part d'una de les conferències estatals que tenen l'objectiu de crear una associació que represente i visibilitze les bandes de jazz del país. El cap de setmana passat s'hauria d'haver celebrat la mostra de jazz que sol comptar amb una programació de gran qualitat i músics de primer nivell. Entre d'elles s'incloïa la poblana Big Band Jazzbona. I també anava a participar la nostra Big Band, com sempre, per a tancar el festival o la mostra. I ara vam a interpretar un repertori que havíem estat preparant durant molt de temps i bueno, era un repertori de nivell prou alt, prou exigent, però no ha pogut ser així. Fede Crespo és un dels seus integrants i assegura que, tot i el confinament, es troben teletreballant i fent classes en línia per reprendre l'activitat.
Durant aquestes setmanes, la Jazz Bona Big Band està participant en conferències en l'àmbit nacional. La finalitat d'aquestes reunions és la de crear una federació de Big Bands, amb l'objectiu de demanar més implicació i ajudes a les institucions públiques i privades per a la música jazz. I així, entre altres coses, poder crear una xarxa de músics que toquen en totes aquestes bandes, que afavorisca l'intercanvi entre totes aquestes, crear certaments i encontres, poder optar a ajudes nacionals i autonòmiques, que sempre s'emporten els mateixos. En fi, tot això ja vindrà, però de moment el més important és crear aquesta federació. I la Pobla està fent força per aconseguir-ho. Tenim un sector que és la música moderna i la Big Band i el jazz, doncs que encara està més atrasat, si cap, perquè no té una estructura com poder tindre les bandes clàssiques que duen moltíssims anys de tradició en el territori valencià. Aleshores, el que se vol és crear un poc el trampolí en les associacions per a poder aplegar a les institucions i reclamar la situació que estan patint. Amb tot, la creació d'una federació i associació nacional ajudaria a professionalitzar el sector jazzístic, donant-li més visibilitat en l'àmbit de la cultura. Este diumenge Telepobla emetrà l'obra Descobrint l'illa del tresor. Serà a les 6 de la vesprada i va adreçada al públic infantil. Es tracta del programa Teatre per a xiquets i oferirà un espectacle musical de la companyia JM Gestió Teatral. L'obra està inspirada en la novel·la escocesa L'illa del tresor, escrita per Robert Stevenson al segle XIX. Podran gaudir de la història de Robert, un xiquet malalt que farà descobrir als seus companys de classe tot un món de fantasia. Recorden també que dimecres que ve, 3 de juny, a les 9:30 de la nit, podran veure l'últim programa de Confinart, presentat per Josema de Miguel. El programa està coproduït amb Aviva i les regidories de Cultura i Música i reuneix el teixit artístic Poblà. Els tres capítols es poden veure a la carta al canal de YouTube de Telepobla. Recordar-los també que un altre dels programes produïts per l'Ajuntament durant este confinament és Dona'm la nota, que s'emet divendres a les 9:30 i encara queden tres capítols. Este divendres, Paco Senent conversarà amb els Jaguars, Faulí amb Merche Quartet i la banda de la Pobla. I dissabte a les 9 de la nit podran gaudir també de Nit de Teatre amb l'obra Les Conquestes de Don Juan de l'associació Tírius. M'han lluit a formar una companyia i a la que sóc primer actor i director. I aquestes són les ofertes de treball que ens han arribat esta setmana des de l'Agència de Desenvolupament Local. Es necessita PO especialista en neteja. Els requisits són tindre experiència, permís de conduir i vehicle propi. Les funcions seran de neteja de cristalls. Es necessita personal de neteja per a tanatori. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona i l'horari de 6 hores a la setmana. Els interessats i interessades poden telefonar al 96-276-3021 en horari de 9 del matí a 2 del migdia o enviar currículum a empleo@lapobladevallbona.es o lapobla.empleo@gmail.com. Ara vos oferirem l'horatge dels pròxims dies a la Pobla. Les temperatures continuaran altes amb predomini de sol i núvols. I fins ací l'actualitat local de l'última setmana. Poden seguir-nos a les xarxes socials Instagram, Facebook, Twitter i YouTube. Si volen contactar amb nosaltres, poden fer-ho a través del correu telepobla@gmail.com. Esta setmana ens acomiadarem amb els aniversaris dels poblans i poblanes que han fet anys. Esta activitat forma part de la secció Moltes felicitats dels concursos de Divertijocs, que s'organitza des de la Regidoria de Cultura i l'Agència de Promoció del Valencià. Això ha sigut tot.
Fins al pròxim Dijous Notícies.